Divendres al matí hi havia més moviment del normal a l'escola granès. Els alumnes s'estaven preparant per actuar al concert de Santa Cecília i a la sala de professors els mestres de Cardedeu donaven la benvinguda als seus col·legues d'arreu d'Europa. Era el primer acte d'un projecte Comenius que durarà dos anys. Vèiem doncs, que els nens el que necessitaven eren trobar els mestres, els professors volien veure'ns amb els mestres i llavors vam decidir anar un pas més endavant i llançar-nos a un projecte molt més complicat però que creiem que estàvem ja prou preparats per fer-ho, perquè tots els nens estaven implicats, els mestres de l'escola estan pràcticament, la majoria d'ells estudiant anglès perquè veien que era important, i per tant doncs veiem que com a escola ja estaven preparats per tirar endavant un projecte més complicat, que és un projecte Comenius. El projecte es diu Art on the Move. Es diu així perquè la nostra idea sempre ha estat doncs, millorar, potencial l'anglès a l'escola, però volíem que fos un projecte de tota l'escola on tothom es sentís implicat, els nens, els profes, i tothom. Llavors, vèiem que pels nens, sobretot els més petits, P3, P4 i P5, si només fèiem llengua anglesa i comparació de cultures amb altres països, era molt complicat. Llavors, per implicar tothom, vam decidir que treballaríem la cultura dels països mitjançant l'art. I així es podem implicar els nens des de P3 fins a CZ. un a un tots els cursos de l'escola pujaven a l'escenari i interpretaven els temes musicals preparats durant setmanes per Santa Cecília. Alguns cursos van aprofitar per dedicar el concert als visitants i interpretar peces tradicionals de Bulgària, Polònia, Finlàndia o Anglaterra. Al final de la celebració de Santa Cecília estava reservat a l'actuació estel·lar dels mestres, que van interpretar una versió de la cançó de l'estiu. Per acabar, els alumnes de tots els països van pujar a l'escenari per donar el tret de sortida al projecte Art on the Move.